Buenas. Com heu pogut observar, m'he comprat una nova càmera. Ara mateix estic gravant amb la Osmo Pocket 3, que és una càmera que volia fa 10.000 anys. De fet, en el vídeo anterior diria que us vaig dir que la necessitava, però que no me l'anava a comprar. Bueno, doncs al final me l'he comprat. M'he gastat un pastizal totalment i absolutament injustificat, o sigui, realment és un pur capritxo, però em feia moltíssima il·lusió, sé que és una que em farà molt feliç perquè m'agrada molt gravar, m'agrada molt editar i res, estic supercontenta, porto un dia amb ella, he gravat absolutament tot el que he fet. Estic a meitat d'exàmens en tot això, demà tinc l'últim examen i ja serà estiu i em passaré tot l'estiu gravant amb aquesta preciositat de càmera. Demà quan acabi l'examen seré la persona més feliç del món perquè oficialment comença el meu estiu. Dilluns pujo a Palamós amb les meves amigues a celebrar el Sant Joan, que és una cosa que també em fa extremadament feliç, evidentment ho gravaré tot i m'acompanyareu tot aquest estiu, bàsicament, perquè d'alguna manera he de justificar el dineral que m'he gastat en aquesta càmera. Així que res, benvingudes a un vlog més al meu petit canal. Te amo tant. Oli, avui acabo exàmens, tinc l'examen a les 6 de la tarda. Tinc la sensació que aquest examen serà molt difícil. Jo us estic aquí estudiant bastant, però alhora vull com que sigui a l'examen fer-lo i a tomar por culo. I ja començarà el meu estiu. Us seguiré informant. Vale, acompanyeu-me a l'últim examen de segon de carrera. I si tot va bé i no suspenc, ja estaré en ple estiu. O sigui, nervis. Aquest és el meu outfit. Bueno, deu ser el típic que tenen 4 mesos. Hola! Estic anant a la pelo, acabo de treballar, o sigui, les pintes que porto de suada i cansada brutal, però vaig a la pelo i encara no sé què em faré, ho parlaré amb la meva perruquera i ja ho veuré. O sigui que el següent plànol serà de jo amb un cabell decent. Ja veurem quin, però esperem que sigui decent. Així que us vaig dient. Amor, aquesta càmera és el millor que m'ha passat mai. M'acaba de fer molt mal això, de veritat. Ui, de veritat, m'estàs fent la tita no que vas a dir? Ah, vale, sí. Vale. Te amo. I a més, i romàntiques. Que som les més romàntiques de totes. Unboxing del nou mòbil de l'Aina.
Que li has regalat un iPhone 16. Sí, Ara. Oh, wow. Ah, és com molt rodó, no? Amor, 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 amor. Amor, estàs preparada per això? Oh, wow. A veure. Oh! Amor, és preciós. És molt guai. Amor, és maquíssim. Ah, és com mate. A veure. És xulíssim. És xulíssim el meu mòbil. Són les 7 del matí i ara vaig a començar a treballar. Sí, porque lo apague, vamos a esperar. Vale, Sara. Són les 7 del matí, dilluns 23. Ara vaig a currar i després pujo a Palamós, a la fosca. Dia mogudet avui, dia de Sant Joan. Oli! Estem esperant a la Tanita que ens recolli amb el cotxe. Ens anem a la fosca. Dins la fosca tot d'una Explicar-vos. No sabem quin serà el nostre plan de la nit encara, hem decidit Com improvisar. acabarem? No ho sabem. Ah, el plan és emborratxar-nos. Vale? Això entra dintre... Anar tajes és el plan. Llavors, Barraques Palamós. A veure què tal, primer cop. ¿Quién por barracas? Outfit check de... Outfit check. Com anirem? La Tanit és la més Ara fem dreta. I us li costarà una mica. Exacte, i no sortirà. Ara. A veure, Tanit, Tanit, mira. outfit check, una volteta, així tot. Una volteta. No vol sortir, no es vol exposar a les xarxes. Clar que no. Sí. Com la Carla tindrà una feina sèria. Ah, bueno, què en penseu del meu nou supercabell? A mi m'agrada molt. Bueno, i les arracades que li he robat a ma germana. S'enfadarà quan Sí, s'enteri. Violeta, ho sento. Són Ai, boníssimes. és que és addictiva aquesta càmera, És increïble. Aquí es veu molt bé. Increïble. Es veu superbé. Em fa guapa, i tot. Sí, és que és increïble aquesta càmera. A veure. Em fa guapa i tot, tio. Que l'autoestima... A veure, Tanit, te saluda. Saluda i se'n va. A Tanit li fa vergonya. Bueno, us anirem actualitzant. Evidentment no m'emportaré la càmera a les barraques. No, perquè amb el que ha costat. Perquè no, sí. Però bueno, podem gravar un vídeo així tonto. Qui sap. Adeu. Bon dia, ens acabem de banyar i hem reviscut. Estem a l'espot més bonic del planeta, que és el meu espot preferit, aquí a Palamós a la Fosca. Mireu, que puto maco. Heavy. La vida que ens mereixem, Literalment. literalment. Després d'aquest curs tan dur ens ho mereixem. Sí. I són les 2 de la tarda perquè ens hem aixecat a les 2 de la tarda. Són les 3. Són les 3 ja. Ué. Me mato. Ara anirem a dinar i tarda de chill també. Ahir prou bé, va anar divertit.
que no m'hem gravat res d'ahir. Ja. I dia d'avui absolutament chill, de no fotre el huevo. I ja està. Quina vida, tio. Sí. A més, és una illa. No acabes, o no m'acabo, però l'estona que tenia... Bueno, Mona. hem decidit que anirem a Cala Salguer perquè totes les persones que venen a la fosca les porto a la Cala Salguer. Sí, crec que no hi ha persona que no l'hagi portat a Cala Salguer. No serien menys. No faran menys. Cala Salguer. Una cala. Busca-la. És la cala més mona de la Costa Brava, on absolutament totes les influencers s'han fet fotos allà. Ja sé. Però jo sóc la real perquè la conec des de que tenia 2 anys. O sigui... Quan érem adolescents, anàvem amb la Judit a fer-nos sessioneos a Cala Ai, em Salguer. pixo. Tinc una de fotos de sessioneo a la Cala Salguer. Heavy. Sí que tenen. Bon dia. Són les 12:30. Ahir vam arribar tardíssim perquè vam decidir sortir tard per no pillar tot el tràfic de l'operació tornada del pont de Sant Joan i amb la broma vaig acabar arribant tardíssim a casa. Avui em sento super xof per X coses que tampoc explicaré. És com que no puc parar de plorar tot el rato. En fi, m'estava anant tot massa bé, la veritat. Ara començaré a editar aquest vídeo, que crec que em quedarà molt mono, perquè vaig gravar aquests 2 dies a Palamós un muntó de vídeos moníssims i crec que em quedarà super mono. I això em posa molt feliç. Però bueno, avui toca dia xof, dia de merda. En fi, és que mai pot ser tot perfecte, és impossible. Però bueno. Bueno, se m'està desfent. És boníssima. Torno la càmera. Per sort ahir vaig acabar bé el dia i avui tenim 2 objectius perquè no tinc absolutament res a fer. Us he posat objectius per no passar-me el dia estirada a casa i és, 1, vaig a un nou lloc de matxa, bueno, nou no és, però fa mesos que vull anar i no he anat, aquí a Barcelona, que és com autèntic japonès, i l'altre objectiu és comprar-me un llibre en català que m'acabi apassionant, perquè últimament llegia en anglès, però trobo que no acabo d'empatitzar, em costa més. Llavors, si és en català millor. Així que acompanyeu-me.
Acabo de sortir del lloc de matxa. He de dir que és el lloc més autèntic japonès que he anat amb la meva puta vida, o sigui, feien el matxa superbé, rotllo superautèntic, amb es notava com que les dues persones que treballaven allà eren japoneses i que com que ho portaven a la sang literalment. M'he agafat com el més premium de tots i m'ha costat 8,50 i m'ho han servit en un bol, que això és molt típic japonès. I estava molt bo. O sigui, realment estava molt bo, és massa car, però la qualitat era increïble. Estava molt bo, l'he agafat amb llet sense lactosa, que és com la meva combinació preferida amb el matxa és la llet sense lactosa i val la pena provar-ho. Venir cada dia aquí, doncs no, perquè t'arruïnes. I per mi 8,50 és com too much, però realment era molt, molt, molt autèntic, estava molt bo. I com lloc molt agradable, molt petit, però mis 10 és la veritat. O sigui, crec que és el millor matxa que he provat fora de casa meva aquí a Barcelona, la veritat. O sigui que ho recomano. Ja estic arribant a casa, m'he comprat el llibre, he passat per la feina de l'Aina un rato i he aprofitat per editar aquest vídeo. I el meu plan ara és fer-me un matxa, estirar-me al sofà i llegir el nou llibre que ara us ensenyaré i menjar cireres. No sé per què, m'apetece un montón, així que eso. Bon dia. Últim dia del vlog. Penjaré aquest vlog avui mateix, a les 3 de la tarda. M'acabo de despertar, són les 9 i pico, 9 i mitja del matí. Acabo de rebre la notícia que he aprovat un examen més, o sigui que de locos, només em falta saber una nota. Acompanyeu-me a esmorzar i despediré aquest vlog jo. Aquí el supervídeo, espero que us hagi agradat. Em podeu seguir per Instagram i TikTok @AdelaNadal. No sé quan tornaré a penjar vídeo, suposo que en res, perquè per algú m'he comprat una càmera. Sí, està obsessionada. I subscriu-vos al canal, poseu-li like i... poseu-li like, vale? Adeu! Adeu!